Són prop de les 9 del matí i al Col·legi Mas de Tous comencen a plegar els autobusos escolars. Des del passat dilluns, els alumnes han vist restablert el servici de transport als centres educatius. El Mas de Tous és el centre on més autobusos apleguen. Acull la majoria de xiquets de les urbanitzacions. 324 alumnes havien demanat este servici així, que en un principi no varen tindre, però que ara recuperen. Són 9 línies de bus que traslladen alumnes des de diferents urbanitzacions i del casc urbà. Com ells, uns 250 xiquets de la resta de col·legis han vist restablert el servici. La vuelta la verdad es que es positiva, la gente está muy contenta porque evidentemente deja de hacer este esfuerzo que estaban haciendo todos los días de venir andando y se nota en los tiempos y en la organización también del colegio. La recuperació del servici d'autobusos ha estat una reivindicació dels pares, sobretot de les urbanitzacions que han estat els més afectats. L'Ajuntament ha estat negociant des que comença el curs amb la Conselleria perquè tinguera en compte la situació d'aquestes famílies. Gràcies a l'esforç de tots, AMPES, directors dels col·legis, Ajuntament i Conselleria, que al final és la que dona la solució, la que fa possible la solució, els nostres xiquets han pogut reanudar el transport escolar. L'Ajuntament ha treballat molt a través dels tècnics, en els tècnics de Conselleria, i junt, com ja dic, als AMPES, als directors i als presidents dels AMPES, intentant optimitzar el transport. N'hi ha un número d'autobusos, sabíem que eren molts, junt també a les empreses de transport, que també han aportat el seu granet d'arena, hem intentat buscar com fer replegar els mateixos xiquets intentant reduir els autobusos que feren possible i que feren més viable econòmicament el servici. Als centres educatius de primària fan servir l'autobús 550 alumnes que se sumen als 234 que trasllada la Conselleria a l'Institut de Secundària.